El barri del Carme, a València, alberga l'únic taller artesanal que queda en peu des que treballaven la seda, la fusta i els metalls al principi del segle XX. El Pla Especial de Protecció de Ciutat Vella havia amenaçat la seva supervivència. Finalment, se n'ha reconegut el valor cultural i patrimonial. Al centre de Ciutat Vella, a València, encara està en peu un taller artesanal de 1919. La casa Taller Marc és el que queda dels antics oficis que hi havia des de l'època musulmana al barri del Carme. Una família, 4 generacions que han viscut de l'orfebreria, de la talla, de la seda i els esmalts. Todo esto es trabajo de joyería. La única diferencia es que está superpuesto sobre una tela de seda. Coneixements que han passat de generació en generació i que ara repleguen els més joves. Seda, la joyería, la orfebrería, la cerámica, la forja y la talla en madera. Son todos los oficios que se han ejercido aquí durante todo el tiempo que ha estado funcionando el taller. 5 generacions que d'una forma o d'una altra n'hi havia treballs d'oficis artesans. Entre l'ampli inventari de ferramentes i maquinària per a treballar els metalls dels brodats i teixits, hi ha un dels pocs telers del segle XIX que hi ha a València. Eines i utensilis de tota mena que són part de la vida d'una família dedicada a l'artesania i alhora testimoni d'una època. El taller, que ha estat a punt de ser enderrocat per diversos plans de rehabilitació del barri, per fi ha estat reconegut pel seu valor cultural i patrimonial. Ahora mismo solo falta que conseguir que se proteja como bien de relevancia local para que el taller pueda permanecer en el tiempo suficiente para que se mantenga. Gràcies al suport veïnal i al treball de la família, el local continuarà obert i destinat a la difusió cultural dels oficis tradicionals.